Papas i mames, han aparegut de cop i volta, sí o no? Sí! Clar! Ja sé com. El que passa és que teniu màgia, no? Teniu màgia? Sí! Clar, jo dic, 1, 2, 3, desapareixo! He desaparegut? Sí o no? Si m'esteu mirant, és que no he desaparegut. Ui, aquesta màgia està caducada, aquesta màgia s'ha de renovar una miqueta, no? Sí o no? Sí! Bueno, a veure, ara sí que són molts, no? Aviam, a veure, un moment, que jo sé que esteu desitjant fer una cosa. Veniu cap aquí, veniu. Veniu, no tingueu por, que avui estic a dieta de nens i nenes. Avui no em menjo cap nena ni cap nen. Molt bé, a veure aquestes estàtues. Oh! Els papes i les mames fan molt bé l'estàtua, eh? Home, fixa't! Opa, anem amunt! Salta! Vinga, manetes de l'aire! Molt bé, fixa't! Molt bé! Vinga, va, amunt! Volta! Què dius? Arriba! Què diu la cançó? Rosa! Molt bé! Ai! Se eu te pego! A dintre! A fora! Ai, sabeu quin poder té la Pepita? La Pepita detecta qui té màgia i qui no. Qui s'atreveix? Qui té màgia? Posa't de peu! Com et dius? Vale, Antoni, aguanta bé! Aguanta fort! La Pepita màgia té molt bé perquè has vist com té... No, espera, cula terra. Espera un moment, què ha fet? És que m'he girat, ho heu vist? Que ha hecho la rompida? La rompida! Però m'has matat a la Pepita! Com has... Cula terra. Espera. L'has matat! Que gràfic, noi! Aviam, un moment. Creieu que respira la Pepita? Ai, no la sento. Haurem de dir alguna cosa, no li diem. Marita, Pepita, resucita, a la 3. 1, 2, 3. Bufa. Qui té màgia? Aviam, posa't de peu. Aguanta la Pepita, però mira el públic, mireu. Ella sí que té màgia, has vist perquè ella has vist... Sabeu què passa? Que em sembla que en aquests casos necessitem un especialista. Però a les pel·lícules el criden així. Posen aquesta veu i diuen: ¿hay algún médico en la sala? ¿Hay algún médico, por favor? ¡Un médico, por favor! ¡Oh! ¡Ay! Me voy a fiar de un médico que va matando a la Pepita. Ah, però si això és una... Això és un xurro patatero.